me sento molt ben tractat. Són un 10, que tot el dia van de boli. És una gent que és magnífica, ho dona tot, i bueno, i es dedica i és professional. Per mi les infermeres han estat totes immillorables. I totes la coneixen i ja passen per l'habitació a saludar-me. Estic molt còmode aquí i em tracten molt bé, que és com si estigués a casa. Buenos, y si tiene problemas, si lo llamas, venga rápidamente y soluciona los problemas. Gracias a ellos. Enfermeres molt simpàtiques, molt agradables, molt amables i molt atents. Molt bé, immillorables. Están cuidando de maravilla, que aquí mira, aquí se está para estar mal, pero dentro de lo malo se está muy bien. Y un beso muy grande.